sempre dic que el periodisme d'investigació no està mort actualment, però està a la UBI, està en respiració assistida. El periodisme d'investigació ha seguit una mica altres coses que han passat a aquest país. Hi ha hagut una transició. Exactament la podem situar des de la mort del dictador fins a principis dels anys 80. I és que els periodistes vam respirar a ple pulmó i ens vam creure que podíem tocar el cel. Era fals. Les il·lusions estaven en el nostre cap, però mai van estar en el cap dels nostres patrons. Al cap hi ha de fer coses que ningú abans hagi publicat o que no se sàpiguen, no? Que és la intenció. Aleshores, res més que això, simplement animar a tots i a totes, com sempre fem, que qui vulgui col·laborar és benvingut i és benvinguda, només cal que es posi en contacte amb nosaltres i que si mai sabeu d'alguna cosa que no es vol explicar, la directa sempre serà allí per explicar-ho. Gràcies.